Castanyada o Halloween? Halloween o castanyada? Sabíeu que inicialment la festa de Tots Sants es celebrava el 13 de maig? O sabeu d'on prové el Halloween o el seu nom? Primer de tot, el que cal dir és que no fa falta treure o substituir les nostres tradicions per adquirir-ne de noves, que és el que malauradament molta gent està fent. Sobretot, com en el cas d'aquesta, si en el fons estem celebrant el mateix. Inicialment, la festa de Tots Sants es celebrava el 13 de maig, però cap a l'any 1000 es va decidir canviar per fer-ho lligar amb la festa dedicada als morts dels celtes, el Samhain. És una festa que ve de tradicions precristianes i, d'alguna manera, té aquest record dels avantpassats ja morts. De fet, hi ha la creença que durant aquests dies el món dels vius i el món dels morts es troben. Com ho veiem això, per exemple? Doncs en el fet de que els vius anem al lloc de repòs dels morts, per exemple, als cementiris, i els morts, en canvi, venen a les cases on les famílies fem aquests àpats on ens hem reunit per record a aquestes persones que ja no hi són. I en aquests àpats mengem, per exemple, panellets, moniatos, castanyes. I d'on ve el Halloween? El Halloween ve de que els irlandesos que van a Amèrica van portar les seves tradicions, i una d'elles era Tots Sants, que rebia el nom de All Hallows Eve. All, vol dir tot, Hallows, Sants, i Eve, vigília. I d'aquí All Hallows Eve i esdevé fins a Halloween. De fet, cap al segle XVI, diria, els irlandesos ja es vestien de morts i anaven per les cases recitant contes i cançons a canvi de menjar. A diferents punts del territori trobem altres elements que podrien ser semblants al Halloween. Per exemple, a Osona o al Ripollès ja es feia el de posar espelmes dintre les carbasses, per tant, és una cosa que aquí ja teníem. Durant aquest cap de setmana o aquests dies trobarem festes o fires, per exemple, a Oliana, Vilaller o Bagà, però si hi ha una que trobo que és especialment curiosa, és la Fira de la Castanya a Viladrau, i és que allà fan la festa de les bruixes, i es commemora la llegenda que diu que, diria que era el 1717, unes dones van fer un aquelarre, les van trobar i les van cremar vives. I vosaltres què? Doncs apa, bona castanyada.